Les taques que ens apareixen a mesura que anem complint anys habitualment són de dos tipus. Les que són més vermelloses, que se situen a la cara i a l'escot de les dones principalment, que serien telangiectàcies i conseqüència del sol acumulat crònicament, que el que fa és atrofiar la pell, disminuir el seu gruix i, per tant, permet que es transparentin els vasos que hi ha sota, originant aquestes taques de color vermell. En segon terme, i més freqüentment, les taques que trobem causades pel pas del temps són els lentígens. En aquest cas, tal com el nom indica, lentigen ve derivat de llentia. Són taques arrodonides i de forma marronosa que apareixen normalment a la zona alta de l'esquena, a la cara o bé al dors de les mans. Independentment de l'origen d'aquestes taques de l'edat, tant si són vermelloses com si són marronoses, el tractament més efectiu, senzill i amb mínim índex d'efectes adversos és l'eliminació mitjançant el làser. Si la taca és vermellosa, utilitzarem làsers vasculars i si la taca és marronosa o negrosa, utilitzarem o bé làsers despigmentants o bé el làser de CO2 que permet fer un peeling molt superficial per eliminar aquesta lesió.